Que he fet jo, que era sobre quin concepte tenia ell de democràcia amb el tema del dret a decidir, que no vol deixar que la gent opini, doncs bueno, m'ha començat a parlar d'aspectes legals, que a mi, clar, aquí ja se m'escapa, perquè jo tampoc estic molt posada en temes legals, però en lloc de respondre més, jo esperava una resposta més quasi que filosòfica, no?, de democràcia o la història de la democràcia i tal, i ja se m'ha anat per lo legal. Que jo l'he insistit, aviam quin recorregut veia la seva proposta federal portada al Congrés dels Diputats, ell ha dit que sí, que hi veia recorregut, però en cap moment no ha pogut ni precisar ni dir doncs tenim previst que això doncs es pugui produir en un determinat temps, amb unes condicions. Llavors no m'ha contestat massa, simplement això, s'ha limitat a dir que són els únics que tenen una proposta en ferm, que hi ha d'haver diàleg, però s'ha quedat aquí. Cuando ha hablado, por ejemplo, del PIR energético, esa especie como de renta mínima de inserción para las personas que están con dificultades de, para poder pagar los recibos de luz, agua, gas y más ahora en esta época de invierno, me ha sorprendido mucho porque ha demostrado una sensibilidad social que se echa mucho de menos en los políticos de hoy en día. Trobo que ell es basa molt en sempre parlar del que no ha aconseguit amb els altres, dels que els altres no li han donat, fa molt poca autocrítica i ha parlat molt poc del que realment li està passant actualment en el seu partit. Ha reconegut que realment la desafecció política té molt a veure amb assumptes de corrupció que es dona en tots els partits polítics, a part d'aquesta cultura que hi ha del descrèdit, de no dir el que vull fer per solucionar, sinó dir simplement el que ha fet l'altre malament. A nivell positiu, pues, sobretot les aportacions que ha hecho de Terrassa i pues, que ha descrit un gran intención de diálogo con el resto de pues jefes políticos de España y Cataluña sobre la pobreza y todo lo que ha habido con la crisis. M'ha decebut que no concretés, jo li he preguntat insistentment sobre els bancs i m'ha decebut molt que jo li he insistit si estava a favor d'una intervenció als bancs, una intervenció i un control absolut per part de l'Estat a uns bancs que ens han arruïnat, i ell no ha tirat una mica pilotes fora dient que sí que hi havia una reforma, però no ha volgut concretar en cap moment quines són les seves propostes i quina hauria de ser la reforma que ell defensa. Malgrat que molts dels avenços que ell deia, primàries, llistes més o menys obertes, de ser un pagament, tot això, són iniciatives que no depenen dels partits polítics, sinó que les ha anat matxacant, insistint, introduint la societat civil. Digue-li la PA o digue-li qualsevol altra d'aquestes plataformes que s'han anat construint. Amb la pregunta que jo li he fet sobre Barcelona World, per exemple, a mi no m'ha convençut que sigui una opció bona de futur ni de llocs de feina ni que sigui el tipus d'indústria o de turisme que és el que necessitem. Aquí no m'ha convençut. Doncs potser en temes socials l'he vist més interès del que em pensava, en temes socials. El que passa és que, esclar, ells diuen que sí, que han fet moltes propostes a Convergència, però jo penso que si Convergència els ha negat aquestes propostes no és per manca de voluntat, sinó per haver problema precisament de recursos econòmics, no per manca de voluntat. Thank you.